Benvingut, mossèn Ricard Cabré. Mossèn, els indignats van fer molt de soroll dies enrere i ara on són? És la mateixa pregunta que em faig jo. El crit indigneu-vos, la gent es va manifestar la seva indignació i ho va expressar multitudinàriament. Era una necessitat. Calia vomitar, d'alguna manera, tot l'enuig que el poble porta dins, com un volcà que ja no pot sostenir l'ímpetu de la lava i explosiona estrepitosament. No hi ha dret. Estan abusant de nosaltres. Se'ns tracta com a instruments. Se'ns menysprea. El sistema ens espolia. Milers de joves omplen les places. Per fi la joventut feia sentir la seva veu, una veu exasperada i ronca. Ja n'hi ha prou. Som víctimes d'una gran injustícia. Semblava un miracle. La terra despertava d'un mal son, una ràbia continguda. Rere d'ells hi havia la gran multitud silenciosa que ja no té forces ni veu per sortir al carrer. No eren un partit, ni volien ser-ho. No eren un moviment, ni volien ser-ho. No eren una institució, ni volien ser-ho. Què eren, doncs? Un crit. Un crit que sortia de les entranyes d'un món que se sent oprimit i ofegat. I un crit vol ser això, una expressió de ràbia i d'indignació. La sublevació envers un sistema que no respecta les lleis ni de la justícia ni de la solidaritat. El diner s'uneix per seguir oprimint i explotant. Els pobres només poden fer això, cridar, desfogar-se, manifestar en veu alta un enuig fonamental, un crit. En pic està expressat, ja ha complert la seva funció. I ja està? No, no està. El poble ha dit el que pensava i ho ha dit en veu alta. No es pot viure en la indignació, s'indigesta, si es vol mantenir. Hom s'indigna un moment, però no es pot passar tota la vida indignat. Esperem que algun dia aquesta indignació es tradueixi en fets no necessàriament violents, però sí eficaços. Un crit del poble és sempre un repte i no es pot esperar que el poble estigui repetint cada dia la seva indignació. Hi ha el perill de que ho manifesti en fets. L'enuig continua soterrat. La indignació no s'acaba amb un crit. Cal trobar camins. Cal cercar noves metes i nous mitjans. Cal denunciar la injustícia que senyoreja per les nostres contrades. Cal dir prou, d'una manera o altra, a l'opressió que pesa sobre el nostre poble. Ha arribat l'hora d'una globalització eficaç, d'establir normes universals que cristal·litzin les aspiracions sagrades del poble, que facin callar els qui no tenen raó, que imposin el dret i la justícia, que facin sentir el pes de la llei sobre tots aquells que s'enriqueixen a costa de la misèria de bona part de la humanitat. Cal canalitzar esforços, exigir als partits que deixin de mentir i fer el joc al món de les finances, que estripin d'una vegada el vel d'un món caduc i malmenat. Un altre món és possible, no sols possible, sinó indispensable. És la consigna dels fòrums socials internacionals. Potser arriba l'hora en què les ànsies més profundes del poble trobin una resposta eficaç. El nostre món necessita homes valents i clarividents que s'ho juguin tot a una carta. Ja n'hi ha prou de la malícia dels culpables. Cal que arribi l'hora de la veritat. Ja ho sabem, el nostre món està insatisfet, indignat. S'ha manifestat palesament l'enuig del poble que demana noves dreceres, noves opcions, nous criteris, una nova organització de la societat. Que aquells que d'aquí depèn el futur de la història no se'n burlin, sinó que s'ho prenguin seriosament i que ningú es quedi tranquil a casa esperant que els altres li treguin les castanyes del foc. La voluntat del poble ja s'ha manifestat. Ara el que cal és planificar el futur, crear esperança, donar motius per seguir somniant. Estem convençuts que el que manca avui és decisió, seny i coratge. El que volem és que es donin respostes clares i convincents i que no s'ajorni més la resposta. Amics, fins la propera setmana, si Déu plau. Moltes gràcies per la vostra atenció.